programa d'aquesta setmana us oferirem els reportatges de les proves del rànquing de la Federació Catalana de Pitj Empat des dels camps de la Figuerola i Rep 3 i el report de la trobada social prèvia a l'inici del Campionat de Catalunya per equips des del Pitj Empat de Platja d'Aro. I recordeu que al final del programa us oferirem l'agenda de Pitj Empat dels propers dies. Dies 30 de novembre i 1 i 2 de desembre vam ser al Pitj Empat La Figuerola, al Baix Camp, on, organitzat per la Federació Catalana de Pitj Empat, es va jugar la tercera prova del rànquing de Catalunya doble. El diumenge 2 de desembre es van jugar les dues voltes que havien estat suspeses per la pluja de la segona prova del rànquing dobles al Pitj Empat al Montseny, on en totes les voltes de la competició hi van participar 306 jugadors i jugadores. El camp realment és una passada, molt maco, no havia vingut mai i és molt mogut i mola, mola. Si es pujar, baixar i el camp està en perfecte estat, és genial. L'he trobat diferent. Tècnic diferent, és un camp que està molt bé per venir, sí. Molt variat, curts, llargs, pujades, baixades, els grins estaven molt bé, no, el camp perfecte, molt bé, 10. Per a la Figuerola ha sigut un dia espectacular, zero vent, o molt poc vent, i el camp, espectacular, enmig d'un paratge magnífic i ha sigut un bon dia, sí. El millor resultat el van fer els gironins Marc i Frederic Lloret, del Pitj Empat Platja d'Aro, amb un total de 10 cops sota par, seguits del Joel Girbau i l'Alejandro Esmatges, del Pitj Empat Bellpuig, amb un cop més. Els guanyadors de la categoria Handicam van ser l'Òscar Moles i l'Héctor Gutiérrez, que van fer 47 cops. Aquest cap de setmana del 30 de novembre, 1 i 2 de desembre, també es va disputar la tercera prova del rànquing dobles, que es va jugar al Pitj Empat La Figuerola, a Vandellòs. Hi van participar un total de 80 parelles, i els millors van ser el Joel Girbau i l'Alejandro Esmatges, que van fer 45 cops, seguits amb un cop més per Pere Miquel Tomàs i Dani Tomàs, del Pitj Empat Can Cullàs, Ramon Vila, del Pitj Empat Vallromanes i Ramon Riba, del Pitj Empat La Garriga, i en Sergi González, de Tenis Mora, i l'Adrián Sánchez, del Pitj Empat Badalona, i David Soler i l'Emilio Quartero, del Pitj Empat Cambrils. Tots ells van quedar empatats. Us ho passeu bé jugant al Pitj Empat, eh? Home, és molt competitiu, és molt divertit. T'aporta molt d'estallir, molt d'apretar, tens molt de nivell per davant, tens nivell per darrere, surts d'un hàndicap més o menys correcte i estàs el tir del 5, el tir del 6. Sí. I hòstia, diu, això s'ha de batallar. I el resultat com ha anat? Estem contents, no, perquè ens hem escapat uns quants de verdis. No, estem contents. No, he fet 7 o 8 tranquil·lament, eh? Estem. I tirem els pats, me caig un Déu, arriba, ja està dintre, pum, morta. Com ha anat? Home, avui hem fet bon resultat. Sí? Dintre de nosaltres, el que som. Bueno, hem fet 7 sota, ens hem quedat un cop dels líders, però bueno, ho hem provat. Sí, no han trencat els verdis, no? Bueno, els que hem tirat. Sí. La categoria Handicap la va guanyar el Pere Miquel i el Dani Tomàs, en 47 cops.
Pel que fa a la classificació general, després de jugar-se 3 de les 4 proves que formen el rànquing dobles, els líders provisionals de la taula són Girbau i Smatxes, amb un total de 176 punts, seguit de González i Sánchez, amb 171, i en tercera posició, Marc i Frederic Lloret, amb 159. Aquest any ja vam incorporar una nova regla, que una regla local per les competicions, que són el dels 30 segons per agilitzar molt el joc, i de cara a l'any vinent volem intentar fer més regles que siguin molt més simple jugar i afavorir la velocitat del joc. La classificació Handicap està encapçalada per l'Òscar Moles i l'Héctor Gutiérrez, amb 170 punts, seguits de Girbau i Smatxes, amb 156. Per darrere, César Vilches i Manuel Ramos, i González i Sánchez ocupen la tercera posició amb 146 punts. Dies 14, 15 i 16 de desembre vam ser al Pits and Pat Rock 3, a Santa Coloma de Cervelló, al Baix Llobregat, on, organitzat per la Federació Catalana de Pits and Pat, es va jugar l'última prova del rànquing de Catalunya doble. Hi van participar 258 jugadors i jugadores i va estar organitzat per la Federació Catalana de Pits and Pat. Amb aquesta prova es dona per finalitzada la temporada de competicions oficials de Pits and Pat del 2018. Aquest camp l'havies jugat alguna vegada aquí al Rock 3? No, és la primera vegada que vinc i la veritat que és un camp molt maco, amb unes vistes especials sobre Barcelona. El camp està bé, es nota que plou molt, està prou bé, però no estem jugant massa bé, la companyia i jo. I aquest camp, l'havies jugat aquest camp, tu? 9 forats solament havia jugat, els 9 primers. Ara estic jugant els 9 que no havia jugat. Té de tot. Té una part més tancada aquí, bastant més tècnica, diguem, una part més oberta, però bueno, és un camp complet. Sí, los viernes por la tarde solemos venir aquí porque nos pilla cerca de casa y la verdad es que muy bien. Campo de los mejores que vemos por Cataluña, sí, sí. Els jugadors podien escollir dia de joc entre divendres, dissabte o diumenge. El millor resultat de la primera jornada va ser de 47 cops i el van fer Francisco González i Xavier Serral, del Vallès, i el Sergio González, de Tenis Mora, i l'Adrián Sánchez, del Pits and Pat Badalona. Dissabte van jugar 106 jugadors i jugadores, i el Jaume Vidal i l'Enric Sanz, de Tenis Mora, i els gironins Oriol Mas i Eric Puig van millorar el resultat existent, amb 43 i 46 cops respectivament. Vidal i Sanz van fer 11 birdies, forats a 2 cops, i la resta, tot parts, forats a 3 cops. I com va la partida? Bueno, podria anar millor, però bueno, és igual, tenim dies de tot. Mentre ens ho passem bé, ja està bé. Sí, content, acabo de fer un verdi i és molt important, a veure si aconseguim acabar en líders i podem aixecar el trofeu. La partida avui, bueno, excepte un parell de forats que ens han lastrat una miqueta, no estem descontents. Diumenge encara quedaven parelles per disputar el campionat, però cap va millorar el resultat.
Però els líders, fins al moment, del rànquing dobles de la Federació Catalana de Pitj Empat eren el Joel Girbau i l'Alejandro Smatges, que van quedar només un cop dels guanyadors. Van fer un total de 44 cops, líders des de la segona prova, i gràcies al bon resultat d'aquesta última jornada van proclamar-se campions del rànquing doble de la Federació Catalana de Pitj Empat 2018, amb un resultat de 180 punts i unes targetes de joc puntuables de 45, 45 i 44 cops a cada una. Per què jugues a Pitj Empat? Pues mira, perquè fa 3 anys el company ho vam provar i mos va agradar i li hem donat de fora estos 3 anys. Pues perquè els ginolls estaven una mica fotuts i la dona em va dir que si jugava més a futbol igual me deixava. En segona posició i 175 punts van quedar Sanz i Vidal. I en tercera posició amb 171 punts el Sergio González i l'Adrián Sánchez. Per què jugues al Pitj Empat? Bueno, perquè es va començar com un esport i suposo que molts dels que ja fem 23 anys que juguem doncs s'ha convertit en una addicció. Es començava com un hobby ja fa molts anys, això, els 90 i pico. Tinc la llicència 3.300. He estat 10 anys sense jugar i ara doncs he tornat a enganxar-me perquè és això, enganxa molt. Pel que fa a la classificació hàndicap, en Jaume Albert Nogués i el Toni Garcia van guanyar amb 44 cops. I els campions de la classificació acumulada hàndicap han estat l'Òscar Moles i l'Héctor Gutiérrez, amb 179 punts, seguits del Jordi Heras i el Jordi Barris, amb 162. I en tercera posició, Girbau i Smatges, amb 159. Te lo pasas bien jugando al Pitj Empat. A veces sufro un poquito. Salgo un poco enfadado, pero bien, bien. General, bien. Sí, sí, muy bien, muy bien. Considero un golf adicto, o sea, que imagina't. Muy bien. O sea, que a por todas. En aquesta quarta edició del rànquing doble de la Federació Catalana de Pitj Empat han participat un total de 494 jugadors i jugadores, on cal destacar l'altíssim nivell de joc mostrat. És un esport que et vas millorant a poc, és progressiu i com vas millorant doncs encara et dona més ganes de jugar. Es camina, es fa un esport a l'aire lliure i per mi és molt interessant. I tant que sí, ho recomanaria. És un esport que per a fer pinya i per a jugar així en gent és relaxat i és molt divertit. En aquest moment és el setè campionat que organitza el Club Pitj Empat Platja d'Aro Ridaura i celebrem, quasi podríem dir, la finalització de la temporada de pitch i el proper començament, que la gent ja té ganes de tornar a començar. Pues l'Interclubs per mi és la prova que els jugadors s'han d'entendre entre ells. És un torneig que el juguem cada any, vull dir que ens agrada molt, és una manera de començar a preparar la campanya que ve, però per descomptat avui ens ho venim a passar bé i a disfrutar de l'entorn, dels amics. I la gent, el caliu que hi ha aquí, no, jo crec que no està enlloc. És com el punt d'inici, no?, ja de temporada, de cara al mes que ve ja començar a posar-nos les piles. Doncs mira, el primer és la il·lusió que hi posem tots els que col·laborem a fer aquest torneig, que jo ara surto d'aquí endavant, però realment a darrere meu hi ha bastanta gent. Hi ha molt d'esforç, vull dir, som 10 o 11 de l'equip, en el que cadascú s'encarrega d'alguna cosa en concreta. Un busca la gent, l'altre busca premis. El camp, que tinc que agrair des d'aquí, la col·laboració immensa que hem tingut per part d'ells.
l'esport del pitxempat ho és tot. Vull dir, és una manera de desconnectar de la feina quotidiana de cada dia. És un moment per trobar-te amb els amics i compartir moments agradables com el dia d'avui. El que et ve més de gust un dia després d'estrès és anar a trepitjar el camp i sortir a disfrutar i oblidar-te de tot. El cuit és que la gent disfruti, però de la mateixa manera que posen voluntat per vindre, nosaltres intentem que, com a mínim, cadascú, sigui més gran o sigui menys, doncs tingui algun premi. La satisfacció de poder entrar a Copa Catalunya és l'objectiu primordial. Llavors ja si es pot estar entre els primers i guanyar-la, que és el que busquem aquest any, ja seria el més. Sempre ja incorpores algú de cara a l'any que ve, ja, i com que més hem vingut en tres equips, hem tingut força planter. La il·lusió sempre hi és, no? Sí! Això ha sigut una gestió feta per Joan Palomer del Camp, en el veure que hi havia aquest èxit cada any, doncs li ha demanat a veure si l'Ajuntament podia col·laborar amb algú amb aquest torneig. Ens ha fet els trofeus de les categories primera, categoria segona i tercera, pel primer, segon i tercer. Agraïm molt a l'Ajuntament i esperem i desitgem que l'any que ve hi hagi aquesta bona avinència i aquesta associació per tornar-ho a fer.